Avui els protagonistes són els infants, que estan participant en un taller col·laboratiu per decidir entre tots com, de quina manera, introduir el joc en el disseny de la Rambla. Em sembla molt bé que es tinguin en compte els nens perquè, bueno, normalment es dissenyen les coses i els espais sense tenir en compte doncs, la gent que realment els farà servir. I és perfecte que puguin tenir en compte l'opinió dels més petits. Hi ha molts nens a Viladecans i penso que també han de tenir el seu espai i que tots podem conviure perfectament. Ha de participar tothom, tota la ciutadania, ja que és un espai que compartim tothom, i també bueno, nens, adults i gent de la tercera edat. Me parece un progreso y muy bien, porque realmente ellos son los que ven más allá de lo que vemos nosotros, ven nuevos espacios, nuevas oportunidades y hay que escucharlos siempre. Hay que pensar en los niños también porque a veces hay ciertos espacios que están para los niños y para los adultos y podemos combinar las dos cosas.